si els joves no brillen en l'àmbit escolar, poden brillar en l'àmbit creatiu. Home, aquest és el problema. Què passa en l'àmbit escolar? Que un jove que brilla en un tema creatiu no pot brillar? El problema és que a l'àmbit escolar no hi ha creació, no hi ha art, no hi ha cultura. Exacte. Us adoneu del que acabo de dir? A l'escola no hi ha cultura. Home, és molt gruixut, això. Hi ha el coneixement. Estem molt negatius, Això pot ser, estem molt negatius. No, però és veritat, ara per sort estem anant cap a l'escola 21 i tota aquesta altra incorporació d'altres... Clar, és que... Sí, és que estàs molt negatiu, Pep. No, al contrari. Però mira que estic d'acord amb el que dius, l'escola. Veig l'origen. Mira Pisa, aixeca la mà. Vale, però per això està tot aquest col·lectiu de mestres que intenten canviar l'educació. Ja està clar que com està ara no serveix i que s'ha d'anar cap a una altra banda i que s'ha de fer d'una altra manera i que s'ha d'aprendre d'una altra manera i que el que importa és aprendre. Clar, però quan es parla de fracàs, fracassen les persones, no fracassa el model, no? I seguim fent aquest exercici culpabilitzador respecte... Però això està canviant. Ja, bueno, potser està canviant en l'àmbit educatiu, en determinats entorns, però... Potser en els que jo conec. O sigui, també la secundària fa un exercici centrifugador brutal i classificatori. I jo ho puc dir per determinats entorns on visc, i ja quasi a nivell personal, perquè també soc mare de secundària, i fa un exercici molt important d'anar, doncs això, com salvant uns determinats perfils, que després són els que deuen arribar a la universitat, i uns altres es van quedar així, i a més, això ja quasi assignant a cadascú el que li tocarà. Llavors, tots els que no tiren endavant en aquest model, doncs són els que se senten fora i a més els hem exclòs a nivell afectiu i objectiu. I a més els hem culpabilitzat. I els hem culpabilitzat. Igual quan no troben feina han de ser emprenedors perquè resulta que tu has espavilat tu, no?